Sí, per què? Però tu t'has vist els cabells que portes? Ai, però tia, és igual. Però estava a casa, ja veus? No sé, et veig una crispeta que la tens aquí ficada al monyo, tia, què fas? Crispeta, home. Fa quants dies que no et dutxes, Laia? Pues, tia, no sé, des de... Jo què sé, per tot el compte. Però per què m'he de dutxar? Per estar a casa tot el dia? Home, tia, és una qüestió d'higiene, amb tu mateixa. Ai, mira, és que... Saps què passa? Que jo abans tenia una rutina, no? Pues anava al gimnàs, després em dutxava, després anava a treballar... I què passa? Que ara estic tot el dia aquí a casa i és que ni me'n recordo de dutxar-me. I algun moment dic, penso, pues estic allà al sofà i dic, ai, quina mandra. I, tia, que no, és que més per què m'he de dutxar? O sigui, no cal dutxar-se cada dia, dutxar-se està sobrevalorat. A veure, Laia, segur que fas una mica doloreta, no? No, mira, ja. fes així una mica. Bueno, crec que després em dutxaré. Però és que és igual, no m'ho veurà ningú, tu no pots olorar, és que és igual. No? Bueno, però tu l'hora teu nòvio, no? Que està allà al costat o els dos feu la mateixa peste, tia. Quin fàstic. Ai, tia, és igual. Mira, estem tota la vida sent correctes, treballant, dutxant-nos, anant al gimnàs, fent les coses que toquen. Doncs mira, per una vegada de la nostra vida que podem estar patxorrats al sofà sense fer res, doncs, oi! Oi, la barbaria! No? Bueno, escolta, deixa'm estar aquest tema. Que no em vas explicar com et va anar la teva videocita amb el videoshow inclòs. Explica. Tia, que mal. Sí. Que mal. Resulta que, bueno, vaig fer les pezoneres, no? Que molt guais, sí, molt xules, així, vermelles, li vaig posar una mica de lentejuelas i tal, i saps que tenen un penjant, no? I llavors, en el penjant, li vaig ficar unes perles també, bueno, meravellós. I em vaig ficar cinta, saps, cinta de doble cara, però primer recobrint-me bé el pit, saps, per no fer-me mal, sí, perquè si no se te'n desenganxen. Sí, tia, és tot un què, té una tècnica. I la tècnica de moure-les em vaig veure uns vídeos per internet, no? I Ja tècnica per internet de com moure les pezoneres. mira, hi ha dos moviments, ¿vale? Bàsicament. Un, si fas així, ¿vale? Si fas així i es mouen així, ¿vale? I l'altra, tia, és, si saltes, ¿vale? Si saltes, fa això, ¿vale? El moviment rotatori. Ai, que pixo! Perquè deu ser molt eròtic, però jo m'imagino i em fa molt riure. Bueno, i què va passar? Li va agradar amb l'italiana aquella? Resulta que estava ja en pleno show, en pleno clímax, i votant, resulta que la perla aquella que havia posat al final del penjant se'm va sentir, em va donar en aquest ull, tia, i em va fer fotre un cop, em vaig posar a plorar, i em vaig el mòbil. Quin mal! Tia, molt aparatós, fatal. Clar, ell que estava en pleno tal, després, quan vaig recuperar el mòbil, vaig tornar a muntar tot el tinglado, doncs, bueno, allò ja no es podia recuperar, era un espagueti. Plorant, tia, i jo plorant, o sigui, fatal. Que fuerte! O sigui, com que no va sortir malament, o què? Sí, tia. I no m'ha tornat a escriure, o sigui que, bueno, també igual es va complexar, jo què sé. Joder, tia, però que mal que no t'escrigui, no? Almenys no sé, què tal està el teu ull? No, almenys preocupar-se pel teu ull. Ai, que pixo. No, el meu ull ja se m'ha recuperat, però el de les pezoneres fetes per mi no ho tornaré a fer, Gran idea, Laia, que vas tenir. Fatal. Bueno, estem en temps pandèmics, hem de fer el que podem, tu, o el que tenim a casa. Ja, temps pandèmics. I llavors tu has practicat el Kama Sutra o què? Em vas enviar
És que te'l vaig enviar només penjar, Laia, no el vas veure. ¿Se la ha tomado? Ai! Esclar, això va ser divendres. Crec que quan la vas enviar estava veient una sèrie molt xula de Netflix que acabo de descobrir. Bueno, vaig descobrir divendres, no ja me l'he acabat, evidentment. I vaig dir, sí, després ja l'obriré. I no, i el després, doncs no va arribar. Encara no l'he llegit. Mira, Laia, entre la pudor, vale, i tot això, o sigui, fatal, Fatal. Perquè ara, amor, és un jardí que s'ha de regar cada dia. Ai, no diguis amb xuminades d'aquestes, tu, home. Tu saps com que rega estan els sopars per sopar. Que fa mandra, tio, fa molta mandra tot. Ja ho sé que he entrat en una mena de cicle d'apatia, això, un bucle de bateria, és que... Tio, em fa mandra tot, t'ho juro, em fa mandra tot. És que mira, aquí a casa tenim, bueno, el llit, on dormim normalment, i el sofà que és un sofà llit. Doncs mira, hem obert el sofà llit i així s'ha quedat ja a les 24 hores del dia. Vull dir, no, ni ens aixequem per anar a dormir al llit, dormim al sofà. I ens passem les 24 hores del dia. I mira, fins i tot l'altre dia vam acostar la nevera de la cuina per tenir-la més a prop i la tenim al costat del sofà. Així, doncs, no cal ni que ens aixequem amb el peu a l'obrir i apa. Què dius? Laia, escolta'm una cosa, Què? No pot continuar. És el colmo de la vagaria. Ja t'ho dic. Ai, mira, si ja ho sé que tens raó, és que mai a la vida havia pogut disfrutar d'aquest estat no sé com dir-li, de vagaria absoluta. I per una vegada que ho faig, doncs deixa'm disfrutar de la meva vagaria. Mira, fins i tot, jo abans era una persona molt sana que, com tothom recomana, bevia 2 litres d'aigua al dia, o més. Però clar, em comportava això que cada vespre estava al lavabo puixant. Doncs ara, mira, ja no veig aigua. Així que tan sols no vaig acabar de rebaixar. Vagaria absoluta. I ole tu, vinga, no vull tornar a treballar. Coronavirus, ja et pots quedar. Bueno, no digues molt tu, no diguis molt tu. No diguis això, no diguis això. Home, tu pots disfrutar, i ja està. mira, Laia, no diguis això, que es quedi, perquè jo avui he anat a llançar les escombraries i això ja ha sigut com una finestra d'aire, era com el gran viatge, estava superemocionada, tia. Ai, tia, doncs nosaltres, mira, bueno, és que hem fet una mena de challenge amb uns amics i hem proposat no baixar les escombraries. Perquè no baixar al carrer. Tenim ja 5 bosses acumulades. De moment, som els primers de la classificació. Però ja no sé si aguantarem gaire més perquè ja almenys m'ha fet pudor, tio. No m'estranya entre vosaltres, que no us en seu i totes les escombraries allà, tens 5 diferents. Perquè és molt peripuesto i sempre vas supermona, fins i tot quan estàs a casa. Però que em fa mandra, tia, que em fa molta mandra. I de veritat, hi ha dies que dic, va, Laia, avui vas espavilar. Però, tia, la mandra em pot i no m'espavilo, no m'espavilo. Jo vaig mona perquè estic fent el challenge del Vogue, que és buscar-te un modelet cada dia. I mira, avui toca això, saps? Que estic aquí per casa, però Vogue Challenge Model. Parla del meu, mira, sense sostens, samarreta aloha i fórmula de camions, I moño está por casa, no cola aquest modelito, El moño con patates no, no m'agrada ni amb crispetes ni res. Bueno, és igual, deixa estar el meu moño. Bueno, et prometo que intentaré sortir d'aquest cicle viciós. Correcte. Sí, més et val, perquè tothom està fent challenge i tu vas i fas un challenge d'escombraries. Jo he vist challenge he vist un que és ballar pel passadís. He vist un altre que són uns peus que ballen. He vist un altre de paper de vàter, tia. Així que aquests llavors ja tinc que fer tots amb els peus, no paper de vàter? Sí, doncs mira, jo m'he inventat un. Ah, sí? Sí, m'he inventat un challenge i un nou esport, com que no podem sortir de casa i sobretot estem moltes estones a l'UBC, el vòlei UBC. Mira, necessitem un rotllo de vàter, així tota mona, es practica. Com un rotllo bombe. De vàter, tia, i que no caigui, que si cau ja l'hem liat. Hosti, veus? Oh, per què no m'agrada que això és que vaig xocar per el cuerpo? El vaig fer sentar. Va, què te'l faré?
ens queda molt poquet. Què passarà quan vulguis pujar les teles, Laia? No podràs amb tu mateixa, perquè estaràs fofa i a més estaràs tot el dia menjant crispetes, tu diràs. Mira, amb això tens raó. L'altre dia hi pensava, que el dia que pugui tornar a fer teles és que no podré oscil·lar. I això sí que és veritat que em preocupa una mica. Veus? Has de fer, et canviaré ara, però deures que has de fer, t'enviaré una rutina de fer Zoom i llavors la fas mínim un dia, l'has de fer. Això de fer Zoom. Un nou esport també. Hi ha moltes coses noves. Bueno, va. Per les teles, prometo que em posaré les piles. Vinga, va. Posa't les piles perquè, si no, no estarem així llestes el dia que ens toqui sortir al carrer. M'he de posar les piles, dutxar-me, per fer exercici, dutxar-me, veuré... Després faig aquesta sessió que m'has dit i... Va, ho intento demà. Demà... Va, sí, bueno. Em costarà molt sortir d'aquesta pagadilla. Però ho intentaré, va, Xènia, de veritat, promet que sí, que tens raó, tia, que ja hi ha prou de... Que ja portem aquí més de 2 setmanes i ja, se'm s'aguanta, ja ho sé que necessitava. A la dutxa ja. A la dutxa Ara ho vaig a la dutxa. Bueno, pues passa la sessió i ens videoveiem l'altre dia i t'explico què he fet. Vale? Adéu. Serà